Jo em dic Maria Tormarí, de Can Pep Xica. Vaig néixer l'any 32 i en aquell temps vaig anar a escola, potser va estar 12 anys o 13, així més o menys. I llavors, a continuació, vaig seguir anant a brodar i fent aquest temps. Fins que vaig tenir 19 anys. Quan vaig tenir 19 anys, varen posar una botiga aquí a la carretera de Sant Josep. Jo em vaig casar amb Agustí de Marc i vaig tenir 2 filles, o les tinc ara. I vivim a casa i treballem en la botiga. Vaig treballar fins a l'edat de jubilar-me a la botiga. Bueno, quan jo era jove, el ball pagès no era tal ball pagès. En aquell temps s'anaven als pous, que hi havia algun pou que l'usaven llavors, i feien ball. Ballava el qui en sabia, però un ball que no era ball res preparat. No, a casa no hem set balladors mai. Jo, quan es va preparar per anar en el viatge, que vaig saber que hi vaig anar, llavors mos vàrem preparar i entrenar a ballar. Venia un que li deien en Bufí, que ja era un ballador molt bo d'aquell temps, i Toni Planes. I llavors pujaven amb uns de vila, i cada setmana o cada 15 dies fèiem un ensai i fins que mos va anar bé. I a partir de llavors no era jo i tots els del grup que es havien de preparar, perquè no estava preparat, perquè si t'anaves en el ball feies 4 rodades i 4 bots i 4 coses, cada un així com sabia, però els balls d'ara i que s'han après i que estan, llavors no hi eren. I ara llavors, aquí a Eivissa, això s'ha anat preparant i quan més s'ha fet, hi ha hagut professors o d'aquestos del ball pagès i han ensenyat i això ha anat ja cresquent per tots els pobles i per tot, i avui en dia el ball pagès és una cosa que està molt ben muntada, molt bons balladors, molt bons sonadors. Jo, el grup que ens preparàvem per anar a Londres. Jo abans no havia anat a lloc de ball i, quizà alguna vegada anàvem a un pou, aquests, a veure alguna cosa, però no era molt el nostre. I jo anàvem a ballar i jo no hi havia anat. Fins que ens vàrem preparar i llavors, com que ja vàrem haver de preparar un grup, que ja era gros, tots es varen preparar perquè es va buscar els balls que s'havien fet i com eren, anar-ho buscant fins que va estar. Jo no ho sé, de la meva família no érem aficionats com hi havia bandes que eren molt aficionats, que s'ajuntaven uns quants i feien una ballada a casa seva, o per les matances, o perquè se recollissin, o per el que sigui. Això és el que sé, però no era el nostre. Els ballar sí que eren en els pous i bandes d'aquestes. Jo la veritat és que no ho sé gaire, perquè jo no era
molt de grupos d'aquestos que eren balladors, perquè, clar, aquests també n'hi havia que eren molt balladors i potser, jo què sé, feien un ball en avançar per la plaça, però és que tampoc s'hi feia. Jo crec que en els pous i a les cases, particularment, els que eren balladors, allí s'ajuntaven i feien ballades, i feien invents, i feien... Però vaja, ara això, com la balla que es posen a ballar i fan tots els balls que es fan, i tots saben com se fan, i això no, això ha començat, això va sortir llavors. No, perquè varen ser els que llavors es varen fer i varen seguir. El que la diferència està que ara la gent comencen molt joves, saben molt, saben el ball com és, perquè ho coneixen, i és això. El que hi ha, però, en el nostre temps, jo, abans d'allò, ballades així, bueno, li deien 12 rodades, o li deien el ball de filera, o li deien una cosa així, però al final no era el que és ara, ni molt menys. Balla, bueno, s'ha fet molt polit, tots els pobles hi ha molts bons grupos, molts bons balladors, molts bons sonadors, i això és el que jo penso que és el que ara ho duen molt endavant, estila molt. És que jo he pensat, és que jo crec, clar, els balls que van sortir a la plaça ja són després de tot això. Ja és un dia de Sant Josep, o és unes festes. Llavors, en aquell temps, ja a partir d'això, ja va començar a venir molts estrangers i també en vengueren molts interessats en aquestes coses. I es va fer balls i es feien, potser mites a la plaça, o tot això. Llavors també hi va haver unes escoles que el Pedro va ser molt aficionat en sus balls, i entonces hi ha els al·lots de l'escola o els jovenets d'aquells temps que sempre n'hi ha hagut que els hi han interessat, i llavors n'hi ha hagut que no els hi ha interessat, com tot. I jo sí, perquè anàvem en el pou de Manet, que era a prop de casa, i hi havia anat, o la Font del Verger. No sé si era abans o després, però com que fa tanta quantitat d'anys, sí. Allí sí, la part del Verger, la Font del Verger, que es dia Santa Maria, s'anava allí i es ballava. Un rato i s'anava a la tarda i per sol post, cada un que seva. I jo, com que no li donava importància, però des de llavors ens he sabut que quan era un que era interessat en la font, en el ball o així, que era el primer que feien la primera ballada. Però jo això no sé si havia anat mai per la primera ballada, ni ho havia vist, però jo no tenia molta d'importància, però n'hi havia que sí, que esperaven a fer la primera ballada i ballaven, i els que eren balladors ballaven molt bé, hi havia sonadors també anaven allí a sonar i feien la ballada i feien la festa. És que els al·lots jo crec que no n'hi devia haver gaires, que també ja eren joves, eren la gent jove. No, els homes anaven a treure les al·lotes, no te s'imaginava cap al·lota d'anar a buscar jove per ballar. Això no s'estilava, ja anava jove a buscar la que li convenia, la que més ballava, la que més era d'allí. Ells amb ells ja es coneixien i ja s'ho muntaven, suposo. Però jo no. És que no anava, jo no hi anava per ballar, anava de balladora. I els que m'ho vàrem anar, els que vàrem muntar el grupó, llavors sí, llavors varen fer
per Eivissa moltes de festes i moltes de bandes i però hi anava el grup, ja estava convidat el grup. N'hi havia molt pocs. N'hi havia molt pocs que sabien ballar i sonar les castanyoles, perquè també me pareix que és una cosa que és molt difícil. Un ballador bo i bon sonador, perquè ho ha de ser. Ara això ja no, perquè ja s'ha après i ja tothom balla, ja tothom ho sap. Però en aquells temps, un ballador que tocàs castanyoles i ballàs, no n'hi havia gaires, crec que eren molt pocs els que hi havia llavors. No passava res, posaven les mans així darrere i ballaven, sí. No, que eren molts els balladors i pocs els que sabien ballar i sonar. Això no era fàcil. Bueno, perquè és com ara, que això i quan acabaven. Sí que, això sí que sabia, això sabia com ara, més o menys, sí. Quan vàrem tenir 18 anys o així, vàrem anar a Londres i vàrem preparar un grup de ball pagès que va ser el primer que hi va haver a Eivissa. En aquell temps ja ens vàrem preparar per poder anar a Londres i vàrem fer un grup, no me'n recordo, més de 20, supos, però ja en aquell temps ja estàvem ensaiats, ja ensaiàvem i vàrem fer les ballades que normalment es fan ara. Claro que ens va anar molt bé, perquè guanyàrem un segon premi, que ja sabeu que guanyar un premi enlloc no és fàcil. Jo hi vaig anar 4 anys de pagès, vestida de pagès, sí. Pues hi havia roba per vendre i te la feies i sempre hi havia gent que et sabies, comprava la tela, perquè ara hi ha poca tela per vendre, però llavors el que es venia era la tela, perquè no hi havia la roba feta. I, bueno, compraves això i et feies la roba. També hi havia dones que sabien fer mantonets, que eren normals de fer. Els mocadors ja es venien directament a Vila, que ja eren a les botigues, que devien venir no sé d'on, de per aquí supos que no. I llavors la roba, com era el vestit, com era el rifac, llavors també hi havia brodadores aquestes de màquina que també feien els rifacos molt brodats, els rifacos blancs, i jo tenia els rifacos blancs i els rifacos de l'altre. I ara la meva roba la vaig passar a la meva filla i ja l'ha fet servir ella i sí que no la guarden, però tenen roba de llavors. Jo crec que sí. Jo la veritat és que només era jo i no tenia ni per deixar-la a ningú ni perquè ningú me la deixés a jo. Jo la roba que tenia i que vaig fer va ser roba que me la varen fer, perquè ja vaig començar, que devia tenir 14 anys, així, ja em varen fer un vestit a la meva mida i em varen fer la roba. I la roba que jo vaig tenir sempre va ser meva. No la vaig deixar ni res. Bueno, hi havia de tot. Hi havia qui en devien tenir molta i qui en devia tenir menys. Això sempre ha estat. Jo no ho sé. Jo només sé que em vaig pelar jo, em vaig comprar el que havia de menester, no molta cosa, però quan tenies el vestit i estava vell, t'havies de comprar un altre. Ara el vestit no passava de moda.
Bo, que tenies el vestit més nou, el vestit més vell, el vestit així, però no, jo no ho sé, això com estava. Jo crec que una banda que eren molts, a lo millor tu agafaves el vestit, el davantal o l'altre, un de l'altre. Jo crec que això sí que devia ser així. Bueno, jo puc començar per el que siga. Sí. Igualment és un rifaco. Normalment se'n duien dos. Jo sempre duia dos rifacos. Duia un de color per davall i un blanc per damunt, per anar més o per anar així. I el vestit, i llavors el davantal, jo ja era de les que varen dur davantal d'aquest llarg, ja davantal curt, i jo entenc un polit que havia set de sa mamà, i el davantal que jo duia era un davantal llarg, un gipó, llavors el mantonet i un mocador. El mocador jo no ho feia servir més que per les bandes que s'havia de dur. Per anar a missa, per anar a una festa, per anar... O llavors si anaves a una festa que duies prendes, també duies mocador. I, clar, però jo així el mocador no el feia servir gaire. Que també tenia, llavors en aquell temps tenia una bona cua, que em pentinava i el mocador és que era incòmode. Moltes te llenigava i no et passava la calor. Jo duia el mínim de mocador. Jo tenia una cua en aquell temps molt polida, aquella cua grossa, i em posaves un bon laç, això sí, un laç de passador, era el que duies, perquè jo, diguem, per casa, no sé si no me'n recordo si duia mai de la set, penso que no, però sí, un bon laç a la cua i un passador aquí dalt de la cua, també a voltes posaves un passador, buscaves, si tenies un passador polit, te'l posaves, i si no, sense. Que sabies fer la cua, fer la cua fluixa, que et anàs bé, jo llavors no tenia problemes per pentinar-me. Jo duia espardenyes, normalment, per sortir, per tot allà on anava, m'agradaven molt les espardenyes. Però llavors, per anar a treballar o per anar a pescar o per anar a una banda o l'altra que volgués anar, tenia unes sabatilles, es feien jovenets xicos en aquell temps, que tenien eren escotades i eren sabatilles, sola de corda i bueno, aquelles sabatilles, però no eren sabatilles lligades dalt als peus, sinó sabatilles escotades. Les sabatilles blanques era el que es duia. Però vaja, normalment eren espardenyes, perquè llavors també era una altra cosa, tenies facilitat de comprar-les, no eren cares com ara, que són una barbaritat. Unes espardenyes era un calçat normal. Jo m'agradaven molt les espardenyes i era el que, per anar pel món, el que més duia.